Hi havia una vegada un llogaret on vivien molt feliços els supernatures amb els animals i la naturalesa. Un dia, Super Cirerer va contar als altres. Els ocells m'han contat que els humans tenen un problema amb uns vilans escombraries que han pres el control de la seva ciutat. Hem d'ajudar-los! El problema és que no sabem si estan amagats a la ciutat o en el bosc. Anem tots junts ara, passem pel pont i els buscarem.